Transcaucàsica a Geòrgia, dia 2. Bé, ha sigut bona nit, una nit càlida, dintre aquest refugi. Feia una mica de fred, però dintre els sacs estava bé. Amb el francès aquest, molt bé, i res, doncs m'he despertat aquest matí bastant tard. M'he fet el cafè tranquil·lament, porto cafè soluble, no cafè espresso, sinó el soluble, doncs li fiques una mica d'aigua calenta per sobre, m'he portat una tassa extra, que no us ho vaig dir, i pum, allà amb unes galetetes al sol, molt bé. M'he convidat del francès i he seguit la ruta, ara porto res, menys de mitja hora caminada, sentint l'aigüeta que hi ha enganxada a totes les plantes de la Rosaura del matí i passant, com podeu veure al darrere meu, per un tros de falgueres. No havia de lluitar contra les falgueres, hi ha un camí, però m'han vingut records de Vietnam, del Tuc de Sacauba. Avui dia amb molt de desnivell, 1.500, però molt acumulat en pocs quilòmetres, per tant serà una pujada dura. No tinc cobertura, llavors serà una mica complicat pujar els vídeos, però bueno, com a mínim ara he pogut connectar al WhatsApp i enviar uns quants missatges als meus éssers estimats. Continuem. Ojo, ojo, ojo. Això és un carlet? Té tota la pinta, No l'agafaré. Perquè no... Per si a casa, saps? Jo què sé. Estic a un altre país, a més el carlet tampoc seria un gran bolet. Però té tota la pinta, no?, de carlet. 11 i mitja, 600 metres de desnivell positiu ja. I bé, hem arribat al primer punt alt. Ara després tocarà baixar i després fer la pujada grossa. Però bueno, això serà d'aquí una estona. Bé, matí fantàstic, passant per uns boscos humits, estones sol, estones ombra. Ara mateix tenim un núvol aquí dalt i res de vent. Mireu on estic. Aquí a una carena i no fa res de vent. Fantàstic, fantàstic. Ara m'he trobat uns asiàtics que anaven d'excursió amb un guia local, suposo, i eren com 10 o així, i n'hi ha una que m'ha donat blueberries. Ho he estat pensant mitja hora i no me'n recordo com es diu en català. I, ostres, ara m'he posat a buscar per aquí i n'hi ha algunes, molt bones. Bé, faré el segon esmorzar ara, una mica de pa amb pernil, amb aquest pernil envasat al buit que porto des de Catalunya. Encara és del generós lot de l'any passat de l'empresa, encara dura. Gràcies, jefa. Engolit una mica per la boira ara mateix. M'acabo de trobar un grup de 3 georgians que anaven amb 5 cavalls ben carregats de saques. Ni idea d'on deuen anar. M'han dit, gamer jove. Tampoc m'he atrevit a preguntar-los. Bé, tinc un problema, que és que vaig curt de bateria. Porto la bateria grossa aquesta, però clar, vulguis que no, són 4 dies sense connectar a l'electricitat, llavors hauré d'estalviar una mica. Per tant, potser no gravo tot el que m'agradaria. Buf, quin ensurt ara! M'he trobat un gos pastor. Me'n vaig, tranquil. El que passa és que el gos aquest era tonto i no me l'he trobat fins que no estava a 2 metres d'ell, estaria dormint. Llavors, jo tampoc l'he vist, i ha saltat i ha començat a bordar, però a saco, molt agressivament. Em persegueix el puto gos. Me'n vaig, tranquil. Ja està avisat. A la web de Transcaucàsica posa clarament que pots trobar aquest tipus de gossos pastor i que són agressius. I bé, he fet el que deia la guia que havies de fer si et trobaves un d'aquests, que era desviar-te cap a una altra banda. Què passa? Jo ja estava a sobre seu i s'ha apropat a mi a 2 metres i m'ha començat a bordar. Llavors he intentat tornar enrere, ha donat la volta i s'ha ficat davant meu. He intentat avançar, el mateix. Hi ha hagut un moment que pensava que em mossegava, Llavors he decidit pujar cap amunt, a un lloc on més o menys no hi havia gaire vaca. Estic sortint del camí. M'està seguint, Estic intentant allunyar-me de les vaques, però estan per tot arreu. I bueno, amunt li ha costat més seguir-me,
m'ha seguit una estona i després ja està. Ostres, quin ensurt, Un altre maleït gos, no em toquis els collons. Ah, no, que n'hi ha dos. Per acabar-ho d'adobar. Vale, ha aparegut el pastor. Uf, menys mal, perquè eren tres, He pujat, van començat a venir, ja estaven a uns 20-30 metres, i llavors he tornat enrere, llavors he escoltat que hi havia un soroll, que era el pagès. Bueno, el pagès, doncs, o qui sigui, doncs ja els controla i tal. Uf, menys mal. Ara està manso, Matlova! Ara està manso. A punt d'arribar al punt més alt del dia d'avui, el coll de Okape. Vistes que segurament serien espectaculars, però s'ha tot emboirat. Okape, 2.756 metres. Buah, aquest últim tram m'he hagut de tornar a desviar per un altre maleït gos. Hòstia, aquest sí que el desviament ha sigut heavy, per aquesta zona tan pedregosa d'alta muntanya. Buah. Bueno, ara he de baixar per aquí. Baixada superempinada. Descansaré una mica primer. Bé, ja he arribat al lloc d'acampada. Magnífic paratge. Veig neu des d'aquí tot. Bé, això està al costat d'un campament de georgians pagesos i la trobada ha sigut tal que així. Gamar jove. Jo? Sleep? Ei? Ok. Matlova. Geòrgia? Barcelona. Barcelona? Sí. Europa. I sí, he creuat i aquí que em ficaré. Mira, allà darrere hi ha algunes quantes vaques i els porcs, però estan lluny. Això és bastant pla i bueno, en fi, el lloc és fantàstic. Potser passaré una mica de fred aquesta nit, perquè estem als 2.000 i pico metres, 2.100 o així, però vale, vinga, anem a muntar la tenda. Ja torno a tenir problemes amb les vaques. Estan esvalotades i estan al voltant de la meva tenda. Ostres, tu. Igual que a Suïssa, tu. Bueno, aquí tinc el pagès que m'ajudarà, com a mínim, que està venint. Mare de Déu, tu. Mira, és que estan... Ei! He fet el traductor i l'he preguntat si està bé aquest lloc, com ja em vaig a una altra banda. I m'ha dit que no, que està bé aquí. Ja m'ho conec, això també et diré, A la Via Alpina, per qui no hagi vist la sèrie, la pagesa també em va dir no, aquí està bé, no et preocupis, et pots quedar. Ja, i després va passar el que va passar. Bé, sembla que després d'un parell de crits, cada animal s'ha anat al seu corral. Fins i tot els porcs han vingut, que no ho he gravat, i aquests els he hagut de fer, i també els han cridat i han anat cap allà. Bueno, fent. Bé, he anat fent el sopar, el tinc aquí hidratant-se mentre faig aquest vídeo, i he muntat la tenda. I he muntat la tenda per primer cop amb la mosquitera. Com podreu veure en pantalla, ja veurem què tal aquesta nit. Home, en principi sembla que encaixa bastant. Les 4 puntes estan ben tensades i tot bé. Ja us diré demà al matí, a veure què tal ha anat. Però en principi bé. També és veritat que ara mateix és l'hora que hauria d'haver-hi els mosquits a tope i hi ha 4 mosques mal comptades i ja està. Resum, avui 15 quilòmetres i mig i 1.600 i pico de desnivell positiu. Ha sigut dur. Sembla poc, 15 quilòmetres, ostres, 1.600, però ha sigut dur, tant físicament com en alguns trams anímicament. Mira, el paisatge és molt maco, però el fet que estigués tot el dia ennuvolat, doncs fa que t'entri una mica de baixona, no?
I si l'afegim al tema dels gossos, que m'ha tocat bastant la moral, ha sigut bastant estressant els 2 moments que he hagut d'esquivar, He dit, ostres, d'aquesta no me'n surto. Bé, en fi, un dia amb alts i baixos no ha sigut el millor dia, en realitat, però bueno. Què més? Cafès un, refrescos cap, bars cap, vegades que m'he perdut 2, sense voler 2, res, m'he desviat del camí uns metres, després amb el Garmin t'avisa quan surts del camí, llavors això està bé perquè, tornes. I vegades que m'he perdut a propòsit per culpa dels gossos, doncs 2. Bé, no és que m'hagi perdut, és que m'he desviat del camí. Caigudes 2 relliscades sense conseqüències i animals salvatges, cap. Però animals de granja, podríem dir, he vist cavalls, cabres, porcs, vaques i els maleïts gossos. Això és tot. Avui tampoc hi ha preguntes, no hi ha foguera, perquè no he pogut pujar el vídeo. Per tant, res, ja quedarà pel següent vídeo. Fins demà, en format vertical.